Bueno, una vegada que ens vam acostumbrar durant tants anys bons que vam tindre, de tindre una tele nostra, una tele que parlara del nostre país i que anava millorant i que anava tenint un equip de tècnics perfectes, doncs ja ens vam acostumbrar. Per tant, vaig plegar a ser de les millors teles autonòmiques i desgraciadament va plegar a ser la pitjor, però ara, per tant, esperem que ens vam acostumbrar que farà falta una tele nostra per poder dir el que pensem i com som i demostrar al poble. Poder informar realment des d'informar el temps que fa, que és algo molt curiós, com la gent li falta aquell programeta del temps, i el deport local, el deport menudet, i sobretot la ficció i la ficció valenciana, els actors valencians, que estem quedant sense actors.